encetem una nova tanda de vídeos. En aquest cas, els vídeos aniran encarats a treballar al FEM mòbil. Heu de tenir tothom un mòbil smartphone i anirem fent diferents vídeos que us serviran per practicar. El WhatsApp, per practicar per enviar fotografies, notes de veu, per fer videotrucades i també us ensenyarem a utilitzar l'agenda del mòbil o, en aquest cas, el canal del YouTube. El YouTube sabem que és una aplicació que serveix per mirar vídeos. Aquests vídeos són gratuïts i els podem mirar les vegades que nosaltres vulguem. El vídeo estarà estructurat amb els diferents capítols que treballem a dintre del YouTube. Trobareu on hem de trobar aquesta aplicació, com hem de fer per buscar el vídeo que volem veure, com es reprodueix, com podem posar pausa, com podem avançar o retrocedir en el temps, com el podem enviar a altres persones per dir «Escolta, Conxita, mira que xulo aquest vídeo que he mirat» i enviar-ho als grups de WhatsApp, i com podeu posar m'agrada i ens podeu posar comentaris. Si ens poseu un comentari, nosaltres sabrem que heu vist el vídeo i que us ha agradat, que us ha funcionat per fer les classes de memòria, per fer les classes de català. Si ens ho deixeu en els comentaris, és com més proper. Bé, ara us deixo amb aquest tutorial que hem preparat i esperem que us sigui d'utilitat. Doncs comencem amb el tutorial de com utilitzar el YouTube. Moltes vegades l'aplicació la trobem dintre d'una carpeta que posa Google. És aquesta d'aquí. Com veiem, el YouTube és aquesta icona vermella i blanca. També pot ser que no la trobem dintre d'aquesta carpeta, sinó que aquí tenim l'escriptori amb la pantalla principal i la trobem fora. En aquest cas, aquí baix a la dreta. Cliquem sobre la icona, tarda uns segons. Mentre està tardant aquests segons, vosaltres us espereu, no aneu tocant la pantalla ni res. I ara que tenim ja l'opció oberta, ens surten tot un seguit de vídeos. Ara, per veure el vídeo que nosaltres volem, hem d'anar a dalt a la dreta i tenim una lupa. Cliquem sobre la lupa i ens sortirà el teclat. Ara hem d'escriure què volem buscar. En aquest cas escrivim FEM companyia. Un cop ho haguem escrit, hem de tornar a clicar a baix a la dreta a la lupa. Clico la lupa i ara ell sol ha buscat els vídeos que hem penjat des del FEM companyia. Aquests són els vídeos que hem fet nosaltres. Per exemple, cliquem en aquest primer. Clico en el vídeo i a la que jo clico, el vídeo es reprodueix. Tarda uns segons i ara ja ha començat. Què podem fer amb aquest vídeo? Per començar, podem clicar pausa quan volem que el vídeo es pari. I si volem que es torni a reproduir, cliquem de nou en aquest triangle. Ara el vídeo es torna a reproduir. Si volem avançar el vídeo una mica, cliquem i veieu aquesta línia vermella, aquesta rodona vermella, això serveix per avançar i retrocedir al vídeo. Quan deixem anar, ell sol es posa en el lloc on li heu dit. Què més podem fer? Si volem, podem fer que la imatge es vegi en gran i hem de clicar al mig de la pantalla, al costat dret, que hi ha aquest, i el vídeo es posa en gran. I ara hem de posar el mòbil en horitzontal. Tornem a posar el mòbil en vertical i ell sol es posa petit una altra vegada. També
podem posar m'agrada en el vídeo, podem posar-hi comentaris. En aquest cas, per posar m'agrada, ho hem de fer aquí al costat esquerre, aquesta icona d'aquí. Heu vist aquesta mà? Jo hi clico i aquí canvia el número. Això vol dir que una persona ha posat que el vídeo li agrada. També podem posar un comentari. I podem escriure que bé poder fer memòria. I ara, amb la fletxa blava, el comentari es publica. Per treure això dels comentaris, cliquem en la creu. Una altra opció que podeu fer és subscriure-us al canal. Això significa que quan nosaltres pengem un vídeo, s'activarà en el vostre mòbil per avisar-vos de que ho hem fet, que és aquesta icona vermella que posa aquí. Subscriu-me. Hem de clicar-hi i t'hi subscrius. Una de les coses que podem fer és, si hem vist un vídeo que ens agradava, el podem compartir amb els nostres amics i amigues. Com es fa? Aquí veieu que tenim una fletxa que posa compartir i cliquem. Anem al WhatsApp. Triem a la persona, en aquest cas és en el meu mòbil, fletxa verda i enviar. I ara ja veieu que em surt que m'han enviat un vídeo. Tornem al YouTube. I ara el que farem serà veure el nostre canal. Com ho podem fer? Clico sobre el nom del Fent Companyia i aquí veiem tots els exercicis que nosaltres hem penjat. Si pitgem a la fletxa en van sortint més. Tenim els de memòria, tenim també els de català i d'altres vídeos que hem anat fent. Sabeu que si teniu qualsevol dubte ens ho podeu dir en els grups de WhatsApp. Última cosa, com tanquem l'aplicació, pitgem a la fletxa, la fletxa i ja tornem a estar en el nostre inici. Esperem que aquest tutorial us sigui profitós i pugueu viatjar molt pel YouTube. Una abraçada a tothom!